especial, doblement especial, per la banda, tristament especial, però bé, som als 30 anys de la mostra. Sí, és la 30a edició de la mostra i estem molt satisfets perquè això vol dir que s'ha treballat molt bé durant 30 anys. Nosaltres ho hem heredat, això ja ho hem trobat fet, hem intentat millorar-ho, però el que s'ha d'agrair precisament és a les primeres persones que van tenir la idea de fer aquesta mostra. En principi va començar la mostra aquesta, per si la gent no ho sap, en el sòtano de la fàbrica, del centre cívic, que ara és la biblioteca. Va ser el regidor en el seu moment, el Quico Carculer, que malauradament fa molts anys que ja ens ha deixat, el que va tenir aquesta idea, i el tercer any ja va tenir que baixar aquí perquè va tenir tant d'èxit. Primer només era menjar, després ja van posar artesans i comercials. Llavors ja es va tenir que baixar aquí perquè faltava espai. I des d'aleshores que ja està aquí. Ens han dit diferents regidors que han impulsat, han fet noves innovacions dintre d'aquesta 30a edició. Mm. Què ens pot dir? A veure, una de les innovacions és el jardí aquest que hi ha aquí. Quan va baixar aquí es feien jardins, però quan vam fer el pavelló, com que ens quedava el tros més petit, vam deixar de fer jardins. I aquest any vam dir que teníem que fer un jardí per commemorar la 30a edició. Després també aquest any ens hem tornat més ecològics encara, perquè tots els plats, tots els coberts i tots els gots del bar són ecològics, és a dir, que poden anar, no han d'anar al rebuig, poden anar a l'orgànic. Són fets, els gots són de canya de bambú i els plats i els coberts són de blat de moro. Per tant, és una de les coses que hem fet. Després també en el jardí, si heu vist, una plataforma a dalt, sí. I en allà es farà, avui no, perquè com que era el dia de la inauguració, en teoria, doncs tenia que haver-hi més moviment, però demà passat i l'altre, es farà cada dia una persona que vindrà en directe a fer un plat. Per això les pantalles, per això hi ha aquella pantalla, i per això dintre del pavelló hi ha l'altra pantalla, per poder-ho fer. Vindrà demà la Paula, la que va guanyar el Masterchef Junior, vindrà també l'àvia Remei. Després el segon dia vindrà una persona per sushi o per tallar pernils, no me'n recordo ara exacte, però és que cada dia hi haurà un plat, també hi haurà, ara me'n recordo, un del restaurador d'aquí que va guanyar el primer premi del cuiner de l'any, que farà un postre o un plat que és d'aquí de l'Àxol, que és un restaurant d'aquí del municipi. Per tant, és una de les coses que hem fet de novetats. Quanta gent creu que... quanta gent mou la mostra? A dins i a fora de l'Ajuntament? Fora de l'Ajuntament, normalment els visitants que tenim en aquests 4 dies pues són de 18.000 a 20.000 persones. En l'Ajuntament mou la brigada, una passada. Aquesta mostra no seria el que és si no fos per la brigada, perquè és veritat que es deixen la pell, la brigada. Mou tècnics de l'Ajuntament, evidentment, la regidora, que està des del primer dia aquí darrere, i la directora de la mostra, però sobretot la brigada. I la policia, suposo que també en aquesta... La policia en els dies de la mostra, evidentment, però abans la policia no té tant protagonisme. El que passa és que aquest any la policia té molt protagonisme perquè mai havien tingut policies a dintre de la mostra i aquest any els tenim. En qualsevol cas, què espera, què demana per aquests 4 dies de mostra? Bé, que acabin amb tranquil·litat, que els acabem bé i que la gent disfruti. Que disfruti, s'oblidi d'aquestes coses tan terrorífiques que ens estan passant aquí a Catalunya i disfruti una mica de la mostra, no demano res més. Què significa pel Maresme? Significa, diguéssim, tenir, diguéssim, doncs una mostra gastronòmica molt potent, i aquí el que es demostra és que hi ha molta implicació, hi ha molt compromís i hi ha molta responsabilitat. L'alcaldessa ho comentava fa una estona. Aquest és el resultat de molta feina, de molta gent que treballa altruistament i desinteressadament, de gent de l'Ajuntament, tant tècnics com brigada, com policies, com totes aquelles persones, diguéssim, que estan implicades en aquest projecte, i és un projecte que l'hem d'extrapolar, diguéssim, doncs, a molts municipis. Ara estem aquí amb la Isabel Tamboleo, que és la regidora, que ens hem assegut perquè és la que ha d'estar més cansada. És la que lidera l'organització de la mostra, el que tot sigui possible, el que la persona que coordina a les diferents regidories i a més coses que ella mateixa ens explicarà. Isabel, bé, gràcies per rebre'ns. Moltes gràcies. A veure, no estic jo sola. Afortunadament tinc a darrere un equip gran, començar des de Seipro, des de la directora de la mostra, i gairebé molta feina la fa ella, sort d'ella, eh?
Formem un gran equip. Està la brigada, que treballen moltíssim, moltíssim fins l'últim dia. Tenim a la policia, que també estan controlant i vigilant. Bueno, segurament em deixo algú i em sap greu, però és que hi ha un equip molt gran a darrere perquè això pugui funcionar i avui, quan hem obert les portes, pues, fa un goig que, la veritat, val la pena vindre. Quina estimació de gent creus que vindrà enguany? Bueno, això és una incògnita. Cada any no ho sabem. És una sorpresa. Vull dir, sempre, no? Quan acaba el dia, jo me'n vaig corrent la informació a preguntar a veure quants tiquets hem venut, no? Perquè és la preocupació de cada dia, a veure si superem a l'any anterior. Bueno, jo crec que aquest any, com la temperatura també ens acompanya, penso que vindrà molta gent, sí. Penso que sí, que superarem l'any passat. La mostra enguany és una celebració especial. Certament. Bueno, hauria de ser una celebració especial, ho havíem preparat perquè fos així, però bueno, després de les notícies que van tindre ahir, estem tots una miqueta amb el cor encongit, però hem pensat que la mostra l'havíem d'obrir igual. Igual, tot i que hem suspès algun acte, com a l'acte d'inauguració, però hem obert les portes i creiem que la mostra havia d'estar oberta. Més sí, perquè creiem que, bueno, que aquesta gent el que vol és que aturem, ens aturem i que tinguem por, i nosaltres pensem el contrari, que hem d'estar aquí i ser forts i que la vida continua. De memòria, te'n sabries dir-me quants hostalers tenim, quants participants, bueno, en total tenim? Participants, en total, o sigui, jo sé que, els restaurants de Cabrils, malauradament no participen tots, no perquè no vulguin, sinó que alguns no poden, no? Perquè sí que per ells un cost baixar la mostra i tancar el restaurant, no? Llavors, bueno, però sí que tenim 17 restaurants a dins de la mostra, comptant els de Cabrils i algun que ens ve d'aquí del Maresme. Quina preocupació t'ha donat enguany? Quina és aquella que te'n recordes que dius no m'ha deixat dormir en tots aquests dies? Bueno, pues, bastantes cosetes, perquè al ser la 30a edició, pues, sí que havíem preparat cosetes diferents que altres anys. Alguna sorpresa i, clar, tot això afegit a tota la feina que a més hi ha cada any. Però, bueno, al final és el que dic, no? Amb la col·laboració de tots i l'ajuda de tots, ho hem controlat tot, ho tenim tot molt ben organitzat i pensem que sortirà molt bé, sí. Estem amb el mossèn de Cabrils, com no, sí. A la mostra gastronòmica. Sí. L'hem agafat fent bromes, també. Ah, sí, bé, doncs una mica doncs, familiaritzat doncs, amb la gent i saludar a tots els que participen i són aquí doncs, per mantenir la normalitat dintre de tot en una diada com és avui, i em sembla doncs, que és molt important per tots que en aquesta festa major de Santa Helena doncs, participin també d'un acte com aquest de la mostra, un any tan important per la mostra com és el 30 aniversari, per tant d'una gran consolidació. Bueno, és que tot són sorpreses, la gent ha de venir o ha de veure, però bueno, ja veieu que allà al final hi ha una pantalla, hi ha una plataforma al centre on farem una mena d'actuacions, diguem-ho així, que es faran demà i demà passat perquè hem volgut fer un pas més enllà. I des de la meva regidoria, que porto, com també porto medi ambient, doncs aquest any tots els gots, els plats, els coberts i els tovallons es poden llançar directament al contenidor d'orgànica. De manera que així quan la gent acabi de menjar agafa directament la safata, ho tira a l'orgànica i fem un pas més enllà en la mostra demostrant que a més som sostenibles. Sí, aquest any com a novetat hem fet, que fins ara no havíem fet, un jardí fet per la pròpia brigada. Hem fet, pues, com veureu, aquestes piràmides. Parlo des del punt de vista de manteniment de via pública i jardineria. Evidentment hem posat, com podeu veure també, veureu una sèrie de cadires aquí, bueno, hi ha una sèrie de novetats en quant al material, els estris que s'utilitzaran aquest any, pues, que tenen una major qualitat, vull dir, s'ha invertit en el que són taules, cadires, una mica l'estètica del recinte, també estem trepitjant una gespa artificial que l'any passat no hi era, i tot això són millores
per l'escola, per la mostra, però també per l'escola, perquè això ja es queda aquí i es va posar precisament per l'escola, perquè gaudeixin els nanos d'aquesta estora. I bueno, una miqueta el que fem doncs, és això, mirar que la gent estigui còmoda, que la gent se senti com a casa, que gaudeixin d'aquest ambient tan maco i tan gastronòmic i, en definitiva, doncs, que tots ens ho passem bé. Malauradament, el que ha passat, doncs, evidentment, també no, m'agradaria tenir uns segons per tenir en consideració el que ha passat a Barcelona i Cambrils, donar el condol a totes les famílies que estem amb ells. Sentim Cabrils, Cambrils, que a vegades ens confonen. Hem tingut moltes trucades, però confonent el municipi, però que en principi estem amb ells i que bueno, rebutgem aquest tipus de violència i que gaudim de la festa. En definitiva, aquest any és la 30a mostra i hem de tirar endavant i gaudir de tot el que tenim aquí. Com cada any, una festa major que volem que sigui molt participada, moltes entitats hi participen, entitats del poble, que això és fonamental perquè sigui una festa molt transversal, que hi participi tothom, i bé, hi ha de tot, per joves, per grans, per petits, orquestres, després a les nits tenim 4 nits d'orquestra, de ballar, també diferents tipus de música, i bé, vaja, tenim temes aquàtics, d'aigua, estem a l'agost, no podia ser d'una altra manera, i per tant jo penso que animo a tothom que es presenti, que vingui i que gaudeixi de la festa. Alguna cosa que destacaríeu d'aquesta festa major enguany? Bueno, aquest any, l'any passat vam fer per primera vegada transformar una mica el centre del poble en una mica, si voleu, permeteu dir-ho així, no? Una mica un parc aquàtic, eh? Vam fer un tobogan gegant i vam fer inflables d'aigua. Aquest any ho fem, però ho incrementem encara més. Després també el tema de les orquestres. El tema de l'orquestra és repetim una de l'any passat, que es diu Otro Chambre, però també fem una nit jove més potent. Sobretot també el tema de la nit jove, no? Sempre amb un ordre, i pensant que la gent ha de venir a gaudir i no fer segons què a la joventut, per això també hem de mentalitzar-nos tots. Però vaja, jo crec que és una festa, el que dic, sobretot el que ens importa molt és que les entitats del poble s'impliquin, que ho fan, i que entre tots fem una gran festa. En una situació normal seria un dia important per participar tot el municipi, els veïns i veïnes. Malauradament aquest any ha sigut una mica, podríem dir, més trist i una mica més sentit, podríem dir, no? És veritat que hem estat valorant, no? S'ha parlat amb les entitats, amb la gent, i la gent volia continuar festejant, fent la mostra, participant en els actes, perquè d'alguna manera tot el que ha passat no feia més que trencar, podríem dir, o intentar trencar la nostra forma de conviure i de viure, no? En aquest sentit, jo crec que la mostra està demostrant que la gent, tot i ja podríem dir la tristesa, està entenent que ha de continuar fent la seva activitat i està sortint. De moment, a més, estem al 30 aniversari, no?, de la mostra, i bueno, això ho fa un moment especial, no?, podríem dir, i bueno, estem veient ara, jo vaig estar aquí mirant els comerciants, també els artesans i algunes entitats del municipi, i que demostra que hi ha ganes de fer aquesta festa, no?, de gaudir-la, tot i el que ha passat, no? I quant a la Festa Major de Santa Elena, què ens diríeu? Home, jo crec que la Festa Major de Santa Elena, aquí tenim dues festes, la Festa del Maig, que potser és la que la gent sent més pròpia, no?, més del municipi, i la Festa de Santa Elena, que és una mica la que està pensada tradicionalment per l'estiuejant, que es barrejava amb la gent de tota la vida de Cabrils, no? Aquesta és una realitat que ha canviat. Jo mateix estiuejava i ara he vist aquí, i fins i tot soc regidor, no? Per tant, que és un bon moment també per replantejar o per potenciar aquesta festa i convertir-la, podríem dir, en la festa del bon temps, no? I, bueno, aquest any ha coincidit a més tot seguit justament al cap de setmana la mostra amb la festa, que a vegades s'allarga més, i això fa un moment que estigui ple d'activitats, no? Que és molt interessant, o jo crec que trobo molt interessant de la festa, que és un moment en què la gent d'alguna manera participa i s'implica amb la vida. I aquí hi ha gent que potser durant l'any, per les feines, pel tipus de vida, no es pot involucrar tant en el poble, té una ocasió de trobar-se amb veïns i veïnes, conèixer-se i aprofundir en les relacions. Perquè estan molt bons els plats i m'agrada la fira cada any. Cada any vinc aquí, venim de Vilassar de Mar, i bueno, ja ens agrada cada any vindre amb els amics aquí. I gaudir del bon menjar? Sí, m'agrada. A més, vaig pràcticament quasi cada any els mateixos, que som els que comprem tot el dia. Fa... Quants anys tens? Tinc 11, fa 3 anys. Fa 3 anys. Jo em fa com 17 o 18 que vinc. Per nosaltres la mostra és venir a menjar, disfrutar i disfrutar d'aquest poble que és el poble més maco del Maresme. Per mi és venir a la fira i passar-m'ho bé. Per mi la mostra és especial, espectacular, és gana, és set, és tot. I fa més de 10 anys que hi passo.